sou molt propers, es pot parlar amb vosaltres, sempre esteu a prop i disposats. Jo crec que és aquest treball mà a mà, tant des de Fem País i cada una de les empreses que fan les activitats, per arribar a tots i cadascun dels visitants que volen conèixer aquests petits racons. Sobretot la simpatia i el bon fer dels treballadors de l'empresa. Ho posen tot molt fàcil. És un client que ve amb les idees molt clares, que té consciència de país i que ve a buscar cultura. De proximitat i amb un interès cultural. El punt de partida comú facilita que puguis fer les explicacions sense haver de tirar molt enrere. Fem País és una plataforma on pots trobar moltes experiències a Catalunya amb un gran valor i amb molts petits productors i grans llocs per descobrir. Fem País valora el producte del territori, les experiències del territori, i nosaltres com a productors ens interessa que les experiències no sigui qualsevol experiència, sinó que siguin experiències pensades, amb ànima, amb caràcter. Per mi, Fem País seria fer xarxa, fer sinergia, viure experiències autèntiques. En el cas vostre ja només la paraula ho diu, Fem País, no? Sabem que el que trobarem és tot d'aquí a casa, d'aquí a Catalunya. La proximitat amb Fem País és que ja parlen per nosaltres.